Quin dia va ser que vam començar a escolar tot allò que anàvem a la parada, que portàvem a servir? De Sant Cristóbal a Porta de No, l'enxada és baixada. L'enxada ho està. Com a formes més Feu el que vulgueu, que la meva us guisa perquè jo vaig amb samarreta. És del mateix color i no passa res. Ara no ho sé. O algo. Un dia que va a les 4 dues i hem de dinar.
là, comme ça, c'est la fille. Mais au moment où j'ai eu c'est casa llena de